Molt bé, senyor... Bona tarda a tothom. Estic parlant ara, ara sí, però és igual, no cal que ho repeteixi perquè m'heu sentit tots, que som una colla petita i agradable. Doncs és una forma de retre homenatge a l'Ernest i al seu pensament i a la seva econòmica, en aquest cas, perquè era un home polifacètic, economista, polític, agitador cultural, crític, tantes coses més, no? Home públic en tots els sentits de la paraula i ciutadà exemplar. En fi, no dic res més, jo només m'han fet presidir aquesta sessió, qual m'honora moltíssim, i dono la paraula, jo crec que l'Eduard pot portar tota la sessió de la tarda i donar després la paraula al Francesc, tu mateix. Val. Moltes gràcies, benvinguts senyors i senyors, amigues i amics. Com sabeu, avui la Societat Catalana d'Economia inicia un cicle que farem un cop l'any, i és la d'analitzar quines són les aportacions que han fet a la ciència econòmica els economistes catalans. Aquest és l'objectiu. És a dir, i volem començar per l'Ernest Lluch, com diu en Salvador Giné, president de l'IEC, amic de tots, però, i no sols ministre, aquesta tarda m'he trobat venint cap aquí, m'he trobat a l'Ernest Maragall, el que va ser conseller d'Educació, d'Ensenyament. I li he comentat, i em va dir, feu molt bé, diu, perquè tothom es pensa que l'activitat principal de l'Ernest Lluch era la de ministre, de quan ho va ser. I, evidentment, la seva faceta com a persona era molt més, i la professional, sobretot com a professor i també com a investigador en economia. I d'això ens en parlarà després en Francesc Sertal. Vull dir que comencem aquest cicle i cada any dedicarem una sessió amb un economista català que hagi fet aportacions científiques. Exacte, sí, sí, justos. I com sabeu, la llista és llarga, Laureà Figuerola, Josep Antoni Vandellós, Joan Sardà, Fabià Estapé, bueno, ja la llista seria molt llarga, no vull dir Jaume Andreu, etcètera. Penso que tenim, per tant, si fem això un cop l'any, tindrem per molts anys d'anar recordant les aportacions dels economistes catalans a la ciència econòmica. També us vull parlar de la Societat Catalana d'Economia per dir-vos, pensant en el futur, que el dia 4 d'abril, dijous, després del primer partit d'anada de la següent ronda del Futbol Club Barcelona, perquè estem segurs que passarà, oi?, doncs quan li toqui jugar amb l'altre, després tindrem una conferència del Salvador Alemany, que és el president d'Abertis Infraestructures i també és el president del Consell Assessor per la Reactivació Econòmica de Catalunya, el CAREC, ens parlarà sobre, disculpeu que ara busco el nom, no me'n recordo, és, sí, més enllà de la crisi, mirant més enllà de la crisi. A veure la seva opinió com a economista i com a empresari sobre la situació econòmica previsible en el futur. S'atreveix a fer, doncs, tirar més enllà. Això serà el dia 4 d'abril, aquí a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. Dit això, només volia, doncs, presentar-vos el conferenciant, Josep Maria Carreras, tu vols dir alguna cosa? Ho diràs després, potser que hagi parlat. Jo soc partidari que primer parli en Francesc Sertal, que és a qui hem vingut a escoltar, que ens digui que parla de l'Ernest Lluch i els seus estudis sobre economia. Salvador Giné té també algunes coses a dir, així començarà, diguem-ne, el debat. Sí que vull, sí que vull, i en Josep Maria Carreras també. Jo puc dir només que també era amic de l'Ernest Lluch, l'Ernest Lluch em va dirigir un treball que vam fer sobre les taules input-output de Galícia, després d'haver fet un estudi que va fer sobre les taules input-output de Catalunya, després amb un seminari
dins de la càtedra de política econòmica, on hi col·laborava, amb els altres dos companys, Alexandre Pedrós i Jordi Guixà, ens vam encarregar de fer un treball sobre les taules input-output de Galícia. Va ser un honor i un plaer col·laborar amb ell. Després, jo vaig entrar a la vida privada i acadèmic, a l'empresa privada i també a la vida acadèmica amb una altra assignatura, la d'economia mundial, i llavors els nostres camins, diguem-ne, van ser separats des del punt de vista professional. Però vam continuar sent amics, i d'això em puc fer esment perquè era per mi un honor, doncs, entrar dintre del seu grup. Però ara us parlaré d'en Francesc Cartal. Francesc Cartal és doctor en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat de Barcelona de l'any 92, i la seva tesi doctoral, la que va fer precisament per obtenir el doctorat, tracta el pensament econòmic català entre 1840 i 1898, la segona meitat pràcticament del segle XIX. I mireu quina casualitat, el director de la tesi va ser l'Ernest Lluch, que ja havia treballat sobre aquests temes. També ha sigut professor i més endavant també coordinador de la secció d'Economia Política de la Universitat Catalana d'Estiu, que es fa a Prada Conflent, vaja. Ho ha sigut també durant entre els anys 74 i el 81. Professor i coordinador de curs a l'Escola d'Administració Pública de la Generalitat de Catalunya sobre temes de finances locals, pressupostos i comptabilitat de les corporacions locals. És patró de la Fundació Ernest Lluch, a la qual aprofito ara per agrair molt la seva col·laboració amb l'organització d'aquest acte, perquè ha sigut una bona col·laboració, estreta, molt amiquèvola. No van trigar ni un segon per dir-nos que sí a la proposta d'organitzar aquesta sessió sobre l'Ernest Lluch. Francesc Cartal ha participat en molts articles, moltes publicacions, una d'elles, precisament, amb la que va ser coautor, i entre ells també, una altra vegada, l'Ernest Lluch i altres amics, com el Jacint Ros, l'Antoni Montserrat, que el tenim aquí a primera renglera, en el llibre Economia crítica, una perspectiva catalana, que es va publicar a la col·lecció L'Abast. Fa anys, l'any 72, però també. I junt amb Emili Gas, Carme Massana i Francesc Roca va editar el pensament econòmic català durant la República i la Guerra. Bé, podríem dir moltes més coses d'en Francesc Cartal, però us vull dir algo que m'ha escrit i que no puc deixar de dir-ho, i amb això acabaré la presentació, que em diu: el meu lligam amb Ernest Lluch va començar un dia que me'l vaig trobar en un vagó del metro en direcció a l'ESEPS. Aleshores, aquella estació era el final de la línia 3, era la línia 3. Em va dir que sí, quan li va dir, i li vaig dir: perdoni, vostè és Ernest Lluch? I em va dir que sí. Jo l'havia vist en foto, probablement a Serra d'Or, on sabem que l'Ernest Lluch col·laborava, i per això el vaig reconèixer. Li vaig dir que amb un amic meu, en Francesc Roca, havíem anat a veure en Joaquim Moles i que ens havia aconsellat que ens dediquéssim a estudiar el pensament econòmic català, perquè estava tot per fer, i que ens havíem d'adreçar amb un tal Ernest Lluch i un catedràtic d'econòmiques que semblava que es deia Estapé. En Lluch va començar a xerrar i xerrar després d'aquesta trobada en el vagó del metro, dins del vagó i després al carrer, mentre anàvem a les nostres cases. Devia ser l'any 1964 o una mica més tard. Jo devia tenir 19 anys, encara estaves estudiant econòmiques, i ell en devia tenir 26, encara que sempre n'aparentava uns quants menys. Es veia un nano molt jove. Vàrem estar xerrant a la cantonada de la República Argentina amb el carrer Velázquez com una hora llarga. Em va explicar la seva tesi, em va parlar de Romà i Rossell, dels il·lustrats, d'Eudald Jaume Andreu, de 50.000 coses. Aquí una versió, ara una frase molt personal d'en Francesc Cartal, diu: Ernest Lluch era un xerraire i un tafaner. Ell sabia qui eren els meus amics d'econòmiques. La veritat és que intel·lectualment em va seduir. Vaig veure que hi havia tot un món per descobrir, que jo no sabia res de res. Bé, per culpa d'Ernest Lluch vaig arribar molt tard a dinar a casa meva i els meus pares em van renyar. Bueno, nosaltres no el renyarem, al revés el felicitarem i li agraïm el que ens dirà, que és el que
ara li demanem. Moltes gràcies, Francesc, per estar aquí. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies al president de l'Institut d'Estudis Catalans, Salvador Giné. Moltes gràcies al president de la Societat Catalana d'Economia, Eduard Arruga. Moltes gràcies al seu secretari, Antoni Montserrat, per haver-me posat en relació amb la Societat Catalana d'Economia i haver-me dit si volia donar aquesta conferència. Gràcies al Josep Maria Carreras, de la Fundació, també per venir aquí. I, en fi, avui voldria recordar que, esclar, normalment en aquests actes assistia el president no pot assistir perquè es va morir, en Lluís Maria de Puig, la Fundació Ernest Lluch ha tingut un cop molt fort l'any 2012, perquè al febrer se li ha mort el primer president, en Fabià Estapé, i després, el 12 de desembre, se'ns va morir Lluís Maria de Puig, que precisament és el que em va dir allò, Artal, hauries de preparar una conferència sobre els estudis econòmics d'Ernest Lluch. Bé, i moltes gràcies també al director i al vicepresident de la Fundació, l'Enric Lluch i el Ferran Sòria, per venir-me a escoltar també. Moltes gràcies. Bé, aquesta conferència bàsicament l'he dividit en tres parts. Parlaré només sobre economia. Les tres parts, la primera part són els estudis sobre l'economia del territori d'Ernest Lluch, perquè Ernest Lluch va fer estudis territorials, es va passar els 15 anys primers de la seva vida fent urbanisme. La segona part de la conferència serà l'Ernest Lluch introductor dels grans nous corrents de l'economia, l'escola de Cambridge, el keynesianisme, Schumpeter, Pere Rafa, els neoricardians. I la tercera part serà explicar ja específicament el que era la seva gran vocació, que és la història del pensament econòmic, on va ser realment, veritablement, un innovador. Per tant, no parlaré de l'Ernest Lluch i l'esport, de l'Ernest Lluch i la política, va ser ministre, va ser molt important. No parlaré de les aportacions que va fer amb la música, va ser un investigador, va descobrir el sol i tal. Tampoc parlaré de l'Ernest Lluch historiador, l'Ernest Lluch que investiga aquella Espanya que hagués pogut ser si haguessin guanyat els austracistes en comptes d'haver guanyat els borbons. Per tant, no parlaré de la Catalunya vençuda del segle XVIII, no parlaré d'Amor de Sòria ni de Vilar de Perles, perquè és un altre tema. Parlaré estrictament sobre els seus estudis sobre economia. Jo crec que Ernest Lluch és un home bastant fonamental a dintre de la cultura catalana i dintre del món de l'economia i en general de la ciència. Ell va escriure el 1995 un article que es diu Cinc grans noms a Serra d'Or, en què parlava que, home, de vegades la cultura depèn bastant de pocs personatges. Llavors deia que la cultura catalana depenia de Jordi Rubió i Balaguer, Jaume Vicenç Vives, Ferran Soldevila, Joan Fuster i Pierre Vilar. Amb això una mica la teoria de Hrock, quan diu que els nacionalismes es fonamenten primer inicialment en un moviment d'intel·lectuals, després les idees s'expandeixen i arriben a les capes populars i al poble. Doncs, en el cas català deia que depenien d'aquestes persones i deia, bé, i afegim, en el cas de la llengua, hi hauríem d'afegir amb Pompeu Fabra, amb Francesc de Borja Moll, en Joan Coromines, i també, si no sigui més enllà, hauríem d'afegir el pare Batllori, hauríem d'afegir l'Alexandre Siguici, perquè hi tenia una gran admiració. En Joan Trullent va dir, en un article necrològic que va fer, va dir, home, jo hi afegiria, citava aquest article, jo hi afegiria també Ernest Lluch. I jo crec que avui intentaré demostrar que Ernest Lluch, sota el punt de vista científic, doncs ha estat un personatge molt sòlid, molt important. I quan penso que quan va morir tenia només 63 anys, m'esgarrifa de pensar tot el que va fer fins en aquell moment.
Primera part, parlem dels estudis territorials d'Ernest Lluch. Ernest Lluch, els 15 anys primers de la seva vida, es va dedicar a fer estudis d'urbanisme, per guanyar-se la vida, perquè era aquesta la primera cosa que va trobar, i va fer la carrera entre l'any 57 i va acabar l'any 61, i llavors va començar a fer estudis sobre urbanisme. Treballava en un despatx, això ho ha explicat el Josep Maria Carreras en un article a la revista del Col·legi d'Economistes, la revista econòmica de Catalunya. L'any 2001 es va fer un número d'homenatge a Ernest Lluch i ell va explicar tot el que havia fet Ernest Lluch. Ernest Lluch comença a introduir i a utilitzar els mètodes de l'anàlisi racional de Walter Isaac. Per primera vegada entra en contacte amb el seu admiradíssim Albert Hirschman, que és l'estaper qui li diu, t'has de llegir l'estratègia del desenvolupament econòmic, que és el llibre que s'ha publicat al Fons de Cultura Econòmica de Mèxic, i ell fa traduir l'economia regional de Hugh Nurse en la col·lecció, que després en parlarem, dels llibres d'economia Oikos, que m'has traduït tu. I aleshores, com veurem, comença a dedicar-se a fer estudis sobre territori i sobre economia catalana. Sent molt jove, el fitxa el Fabià Estapé, el catedràtic de Política Econòmica, pel Seminari de Política Econòmica, i com segurament sabran alguns de vostès, fa un estudi sobre la balança comercial de Catalunya amb la resta d'Espanya. Ell dirigeix un equip amb uns estudiants, entre els quals hi ha el Guillem Sánchez, el Manel Esteve, en Casaúga, el Jordi Estrada, etc. I amb aquests estudiants fa la balança comercial interior de Catalunya amb un número d'homenatge a Vicenç Vives que fa la revista del Ministeri de Comerç, que és Informació Comercial Espanyola. Hi ha un article, si no recordo malament, del Cerdà, un article de Josep Pla, i després hi ha diversos articles. Lluch fa un article sobre la indústria sorotapera amb el Jordi Petit i Fonseré, i després amb aquest equip fa la balança comercial. L'important d'aquesta balança comercial és que descobreixen que l'economia catalana, el sector tèxtil, ja no és el sector punta de l'economia catalana, que hi ha un altre sector que li ha passat al davant, que és el sector metal·lúrgic. I també veuen que constaten que hi ha un superàvit a favor de Catalunya en el que és estrictament la balança comercial de mercaderies. I aleshores ja diuen que el superàvit del sector metal·lúrgic és important i revela ja un canvi profund en l'estructura econòmica catalana. De fet, aquesta metodologia l'havien agafat de Ramon Trias Fargas, perquè el senyor Ramon Trias Fargas, jo crec, i si algú sap que em corregeixi, que el Lluch va començar ajudant del Trias Fargas, perquè té uns exercicis de teoria econòmica i tal que només s'expliquen tenint en compte que estava amb un catedràtic d'Hisenda, que era el Trias Fargas. I el Trias Fargas havia introduït la metodologia de com calcular la balança comercial, perquè havia calculat la balança comercial de la província de Barcelona de l'any 44-45, i després es va atrevir amb la balança interior, la balança de pagaments interior de l'any 1955, i ho va publicar a Madrid l'any 60. Per tant, ja tenia la metodologia. Llavors, ell amb el Trias Fargas el que va fer és, en l'Associació de Ciència Regional, publicar en anglès una ponència en què explicava, a part de la balança comercial, tots els diferents moments i les diferents balances que hi havien hagut al llarg de la història, que és un tema molt polèmic de tot el segle XIX. Hi ha la balança comercial que calcula el Güell i Ferrer el 1855, el Comerç de Catalunya, hi ha el Guillem Graell amb la qüestió catalana, primers del segle XX, després l'estadística de Figuerola, per tant, explica tota la tradició catalana amb el Trias Fargas. Lluch també va treballar a l'àrea metropolitana de Barcelona. Només he de dir que quan els jerarques del franquisme van dir que s'havia acabat la gran regió metropolitana dels 166 municipis, que era el 8 ferroviari del Pau Vila, i allò s'acabava en 27 municipis, i que hi havia una àrea d'acció immediata i tal, l'equip de l'àrea metropolitana va dimitir
jo me recordo que jo cobrava 5.000 pessetes al mes i els que treballaven a l'àrea guanyaven 20.000 pessetes al mes. I van dimitir tots per raons polítiques. Jo em vaig quedar absolutament al·lucinat. Allò, el Santiago Ponseti, l'Ernest Lluch, no sé si el Rosum Prevella crec que també, l'Emili Gasch, van dimitir i van engegar a Can Pistraus en els jerarques del regiment. També va fer molts estudis en el Servei d'Estudis de Banca Catalana, va publicar els preus del sòl, els preus del sòl industrial amb el Joan Gaspar, va fer articles sobre la regió fruitera de Lleida amb el Ramon Saró i va fer el turisme a la Costa Brava, però amb aquests estudis resulta que Ernest Lluch s'adona que aquí hi ha una cosa nova, que és el turisme, que això, vull dir, realment s'està transformant realment l'economia de Catalunya. Si tenen a casa seva els llibres de l'any de l'editorial Alcides de l'any 62 i 63, els articles del Lluch parlen que són uns articles d'estructura econòmica que són boníssims. Parla que aquí hi ha una cosa nova que és el turisme, parla que s'està transformant completament l'estructura de l'economia catalana. I ara voldria anar a dues obres absolutament fonamentals, tenint en compte el seu... Bé, a part d'això, promou molts estudis a dintre del Servei d'Estudis de Banca Catalana. Per exemple, fa fer les causes de l'exportació catalana, Alícia Rufat, fa... amb l'Eugeni Gial fa articles sobre el camp de Tarragona. La llista es pot veure, per no avorrir, es pot veure en un article que va publicar l'Artur Saurí del Río en el butlletí del Col·legi d'Economistes i després aquí he portat la bibliografia exhaustiva sobre Ernest Lluch que va publicar la Fundació, on es veuen els articles científics, les monografies, les participacions en monografies i els articles de premsa. I aquí es pot anar resseguint cronològicament, segons el tipus de treball, tot el que va publicar Ernest Lluch. Jo li he fet diverses proves de foc i excepte una cosa que va publicar a Itàlia, que no hi és, doncs hi és tot, hi és realment tot. Per acabar la qüestió de l'estructura, vull citar dues coses fonamentals. La primera és l'estructura econòmica del País Valencià, 1970. El Lluch, amb la tesi doctoral sota el braç, que ja la té pràcticament acabada perquè la practica l'any 70, és capaç de publicar, perquè ho ha dirigit, amb 33 anys, l'estructura econòmica del País Valencià. Dos volums, a més, allò, diguem-ne, analitzant tots els sectors de l'economia valenciana. Tots, la banca, l'agricultura, la indústria, el Consell de Redacció, Joan Fuster, Pérez Belloc, Adolf Pizcueta i Vicent Ventura. La conclusió, les recomanacions, que realment no s'havia de tractar el País Valencià com la província, sinó que s'havia de tractar el País Valencià en termes de país, que s'havia de plantejar l'amanejament del territori en el País Valencià de manera de dividir-lo en zones, de manera de poder facilitar la localització industrial i que s'havia de fer una modernització de la xarxa de transports perquè això no podia ser. L'altre gran llibre d'Ernest Lluch és la Via Valenciana. La Via Valenciana guanya el Premi Joan Fuster, 1975, dintre del sí dels Premis d'Octubre, i jo crec que és un llibre fonamental. Es publica l'any 76, hi ha una segona edició l'any 2001, una edició crítica, en la qual hi ha una introducció d'un deixeble seu, del Vicent Solimarco, i després una pila explicant què és el País Valencià 25 anys després, i després amb una bibliografia impressionant, on es veu tot el que realment s'ha arribat a escriure sobre el País Valencià. Aquest llibre és un llibre en què contradiu el Joan Fuster de nosaltres els valencians. Joan Fuster i Vicent Ventura havien dit que no hi havia hagut revolució industrial en el País Valencià. I ell, a base d'investigació, veu que sí, que hi ha un fil industrial en el País Valencià,
Llavors explica els diferents grups socials que hi ha, veu que aquesta burgesia, aquests grups dominants que hi ha en el País Valencià no saben exercir de classes, com a classes dirigents, i això perquè el sociòleg valencià Josep Vicent Marquès li dona una idea, i diu, escolta, l'Antonio Gramsci fa una distinció entre classe dirigent i classe dominant. I llavors ell, partint d'aquests conceptes, veu que al País Valencià el que no hi ha hagut és una classe dirigent, però sí una classe dominant. I aquesta classe dominant ha estat capaç de crear una indústria, perquè l'Ernest Lluch diu, home, si no hi ha una indústria al segle XIX, com s'explica que a primers del segle XX apareix una indústria de la sabata, una indústria de la ceràmica, una indústria de la joguina, una indústria del moble? Com és possible això? Per què? Doncs perquè hi ha realment un fil industrial i a més demostra que aquesta indústria que s'ha creat al segle XIX no es forma amb els excedents que s'han produït amb les exportacions de taronges. És a dir, què és això de reduir l'economia del País Valencià a la taronja? No és cert. També demostra que hi ha un dèficit fiscal en el País Valencià, és a dir, el 4,5% del PIB també resulta que se'n va a fora del País Valencià. I aleshores el que ve a dir, i no em vull estendre en aquest llibre, és que s'ha de pensar en terme de país. És a dir, perquè a més el que sí demostra és que aquest desenvolupament valencià al llarg del segle XIX i al llarg del segle XX s'ha fet tenint l'Estat central en contra. És a dir, que l'Estat central no ha ajudat gens a l'economia valenciana, malgrat que sí que hi ha una sèrie d'economistes valencians que diuen que València ha de ser el port de Madrid i que l'economia valenciana s'ha de lligar amb el centre d'Espanya, però no, això no, diguem-ne, no dona cap mena de futur a l'economia del País Valencià. I finalment, per acabar amb aquest... a més, com diu el Vicent Soler Marco, el que aconsegueix aquest llibre aconseguir l'autoestima dels valencians. Els valencians sempre eren allò, una regió d'Espanya i tal, i doncs els deixebles valencians d'Ernest Lluch comencen a dedicar-se com uns bojos a l'economia valenciana. L'Ernest Reig, els Sorribes, intenten doncs dedicar-se realment a la realitat valenciana. I per acabar aquest primer apartat, voldria citar una ponència que va fer l'Ernest Lluch amb el Josep Maria Carreras, el Francesc Roc i l'Eugeni Giral, amb un encontre que va haver-hi a Perpinyà, el primer encontre de ciències humanes i socials dels Països Catalans, que es va celebrar a Perpinyà entre el 19 i el 21 de març, i que després la mateixa ponència es va presentar a les jornades de debat dels Països Catalans a l'any 76, que es va celebrar posteriorment a l'octubre de l'any del mateix any. Això era una jornada sobre els Països Catalans, que jo me'n recordo que vaig anar a les dues, i la ponència es deia Nació i regió als Països Catalans, economia política, estructures territorials i ideologia. Llavors, si repassen l'índex, això s'ha publicat diverses vegades en la revista Eines de Perpinyà, es va publicar com a llibre per separat el debat que va haver-hi aquí, i el que sí es va veure, que realment aquesta ponència era una ponència que tractava el tema dels Països Catalans. Les altres ponències, però d'això de l'esforç aquest de voler tractar globalment els Països Catalans, doncs realment no es veu a totes les ponències. Aquesta ponència va néixer amb unes tertúlies que feia l'Ernest Lluch cada dimecres al restaurant Tropeziens del Passeig de Gràcia, amb el Josep Maria Carreras, l'Eugeni Giral i el Francesc Roca. I entre els quatre van escriure la ponència. Aquesta ponència explica les teories de Hrock sobre el desenvolupament de la nació, explica que els Països Catalans tenen un desenvolupament econòmic desigual, però que són economies complementàries. Parlen de les teories de Romà Perpinyà-Grau, en què expliquen que l'economia catalana i l'economia valenciana doncs es poden complementar. I després parlen d'una cosa que s'avancen allò més de 40 anys amb el temps. Parlen de l'art mediterrani. És a dir, que els Països Catalans és que estan inserits en una cosa que, a més, anomenen art mediterrani.
i que per aquí passa el desenvolupament i el progrés i el futur. Segon apartat, la teoria. O sigui, què fa Lluc, quina aportació fa Lluc en la qüestió de la teoria? El Lluc, clar, arriba un moment en què és expedientat, l'any 66, ha d'anar a donar classes, anar i venir de la Complutense de Madrid, i finalment, el curs 70-71, pot entrar a la Universitat de València com a interí. Després, crec que és l'any 76, guanya les oposicions agregat, ja és agregat, i llavors, clar, és professor full-time a la Universitat de València. Per tant, ja no cal que es dediqui a complementar el seu som amb molts articles per al diccionari Salvat Vint, per l'Enciclopèdia Catalana i per aquí i per allà, sinó que es pot dedicar fonamentalment a la docència. I aleshores, aquí ell és quan comença a veure doncs, què és el que es necessita. I clar, el que es necessita és bueno, el que ell deia el calaix de les eines, no? Publicar, publicar i publicar coses fonamentals pels seus alumnes. Llavors, ell té la immensa sort de que el seu germà, Enric Lluc, el geògraf, que l'havia influït moltíssim, perquè era una persona molt culta, era molt amic d'un editor de Vilassar de Mar, que és el Jordi García, que era el propietari de l'editorial Oikos, l'editorial Oikos Tau. I aleshores li diu al seu germà, li diu, Ernest, t'hauries de dedicar a dirigir una col·lecció d'economia, perquè l'editorial Oikos Tau publicava molts llibres per les carreres universitàries, per geografia, per pedagogia, crec que per psicologia, tenia un catàleg bastant, però faltava l'economia. I doncs farem una col·lecció d'economia, i aquesta col·lecció és la col·lecció de llibres d'economia de l'editorial Oikos Tau. I llavors aquí, amb el Lluís Argemí, que és especialista també, que malauradament també ha desaparegut, també es va morir, vam estar mirant el catàleg de la col·lecció Oikos Tau i vam veure que, com a mínim, el Lluc aquí va introduir 8 corrents importants a nivell teòric. En primer lloc, el Lluc, com veurem més endavant, és l'introductor del gran autor neoricardià Piero Raffa. Perquè l'any 66, quan ningú sabia qui era Piero Raffa estava a Cambridge, era el que havia traduït les edicions completes de Ricardo, era amic de Keynes, molt amic de Keynes, que el que passa és que no li agradava donar classes, perquè patia molt, i el Keynes va dir, mira, saps què, podies fer una cosa, dedica't com a erudit i tal, a fer una edició brutal de les obres completes de Ricardo, de la mateixa manera que ha fet el Canon amb l'edició crítica d'Adam Smith de La riquesa de les nacions. Llavors, Lluc fa traduir per a Luis Ángel Rojo l'any 1966 el llibre fonamental de Piero Raffa, que és Producció de mercaderies per mitjà de mercaderies, preludi a una crítica de la teoria econòmica, que és un cop mortal a la teoria neoclàssica. Un cop absolutament mortal. Per què? Perquè planteja, és neoricardià, Piero Raffa, evidentment està influït per Ricardo, també està influït per Marx, però bàsicament el que planteja és com en el procés de producció es produeix un excedent. Llavors, com es reparteix aquest excedent? Aquest excedent es reparteix amb els beneficis, per una banda, i amb els salaris. I, a la vegada, es reparteix amb l'estalvi, que es transforma en inversió, i amb el consum dels treballadors. I tal. Per tant, el que és fonamental en un sistema econòmic és veure com es produeix l'excedent. Jo necessito un capital, necessito unes matèries primeres i necessito una mà d'obra, uns salaris. I llavors he de reproduir el cicle, però a més de reproduir per poder comprar les matèries primeres i tornar a posar el capital i a més per tornar a pagar els salaris, potser una mica més grans, no, potser no, he de tenir un excedent. I aquest excedent em servirà per pujar els salaris, per fer inversions i tal. Per tant, això és fonamental, aquest punt de vista és absolutament fonamental. Llavors, Lluc publica, en primer lloc, a Raffa, i no únicament a Raffa, sinó als deixebles de Raffa, Piero Garegnani, per exemple, publica la teoria del capital en la teoria de la distribució, publica Harcourt, etc. No m'extenguen aquí. En segon lloc, Lluc publica Schumpeter. Lluc era socialdemòcrata. Lluc, això no ho havia amagat mai. Vull dir, era socialdemòcrata quan ningú era socialdemòcrata. I per tant,
el seu llibre de, el seu llibre de capçalera, doncs, evidentment, era el Schumpeter, capitalisme, socialisme i democràcia. I bé, aquest llibre llegit ara, un senyor de Comissions Obreres és de dretes, vull dir, perquè és un llibre superprogressista, superprogressista. Llavors, Lluch què publica? Publica la síntesi de l'evolució de la ciència econòmica i els seus mètodes, de Schumpeter, els assajos de Schumpeter, llibres d'un deixeble de Schumpeter, que és el Harris, etc. I també fa publicar dintre d'aquest corrent socialdemòcrata un autor importantíssim, que és el Paolo Silos Lavini. Paolo Silos Lavini i publica dos llibres fonamentals, Oligopoli i progrés tècnic, que és el llibre que és la teoria de les oligopolis, i ara en el nostre sistema econòmic el que tenim fonamentalment és oligopolis, vull dir, això no podem negar, el llibre en què demostra que la tecnologia és un fenomen que és endogen al model, i publica un altre llibre que és més entenedor, que és les forces del desenvolupament i del declive del mateix Silos Lavini. En tercer lloc, publica autors marxistes clàssics com Maurice Dobb, per exemple, on li publica Capitalisme, creixement econòmic i subdesenvolupament, i després un llibre del Shigeto Tsuru, del japonès, que fa un, hi ha un col·loqui que es diu A dónde va el capitalismo, on col·laboren, a part del liberal John Galbraith, que és evidentment un home superprogressista, i a part de John Strachey, que és un laborista britànic, hi ha cinc autors marxistes, el Paul Bannon, el Paul Sweezy, el Maurice Dobb, el Kronroff i el Bethlehem. En quart lloc, publica socialisme, el que podríem anomenar socialisme renovador, és a dir, publica, fa publicar el Lieberman, el rus, que li publica Planificació del socialisme, el Brus, el iugoslau, el funcionament de l'economia socialista, és a dir, el Claudio Napoleoni, Claudio Napoleoni, que és, li publica el pensament econòmic al segle XX, el curs d'economia política que han hagut de suportar tots els estudiants de dret durant uns anys i, no, i l'odiaven, i ho deien, però és boníssim aquest llibre, bé, perquè pobrets doncs, són més de lletres, no? I després Fisiocràcia, Smith, Ricardo i Marx. En cinquè lloc, publica autors de l'escola sueca, per exemple, el Lindbeck, que el seu títol ja és Desigualtat i política redistributiva, el problema de la redistribució. També he de dir que com a conseller d'edició 62 també publica de l'escola sueca el Gunnar Myrdal, i també publica el Silos Lavini, les classes socials, i també publica Capitalisme, socialisme i democràcia, el Schumpeter, i també fa publicar el Keynes, després en aquella col·lecció en què també produeix la Rafa. En sisè lloc, publica l'institucionalisme nord-americà, publica el llibre del Seligman, els principals corrents de la ciència econòmica, el pensament econòmic després de 1870. Aquest llibre es considera que és un llibre comparable a l'anàlisi a la història de l'anàlisi econòmica del Schumpeter, el gran llibre de pensament econòmic del Schumpeter. En setè lloc, publica radicals heterodoxes. Publica, per exemple, el Morishima i el George Catefores, Valor, explotació i creixement, Marx a la llum de la moderna teoria econòmica, que és una anàlisi dinàmica del creixement basada en anàlisi de Ricardo Marx i la teoria de l'equilibri del Balras, o sigui, una cosa superoriginal. I després el llibre del Michan, que es diu Els costos del desenvolupament econòmic. Aquest llibre parla dels costos socials, és a dir, parla dels costos que generen les empreses dintre del procés de producció i que han de ser absorbits i suportats per la col·lectivitat. Aquests són els costos socials, és a dir, el que els economistes en diem les externalitats negatives. És a dir, quan una gent provoca doncs, uns efectes que han de ser suportats per una altra. Les positives és, com saben, doncs, quan es fa una autopista, n'hi ha que queden beneficiats. Vull dir, doncs això és al revés. I en vuitè lloc, publica autors que contribueixen a millorar les tècniques d'anàlisi econòmica. Entre ells, els tractats del Kirchen sobre política econòmica que tenen una aplicació a molts estudis que es fan aquí.
I també, per exemple, els estudis de renta nacional del Richard i la Joana Stoner. En tercer lloc, fa la història del pensament econòmic. La història del pensament econòmic és fonamentalment el seu llibre El pensament econòmic a Catalunya, de 1760-1840, publicat el 1973, que és la seva tesi doctoral de 1970. La seva tesi, que fa el 1970, es publica el 73. I ara ha sortit una segona edició, edició 62, a la mateixa editorial, perquè ens va demanar que no podia ser que un llibre tan important doncs no es trobés a les biblioteques. Llavors, què fa Ernest Lluch quan estudia el pensament econòmic català? El que fa és pràcticament crear una nova disciplina. Lluch fa 40 anys que deia que un país normal necessita tenir una història del pensament econòmic i que Catalunya no la tenia. Tenia, sí, algunes coses fragmentàries, alguns fragments. O sigui, evidentment, el professor Estapé havia publicat sobre el proteccionisme i el lliurecanvisme, el Josep Maria Tallada havia publicat Barcelona econòmica i financera del segle XIX i hi havia 10 paginetes sobre les idees econòmico-polítiques de Catalunya. Després, el Carles Pi Sunyer sí que havia publicat en l'exili, que passa que era en l'exili, conferències en el qual sí que parlava d'Eudald Jaume Andreu. Però un estudi així, sòlid, sistemàtic, erudit, i en què s'explica a fons una sèrie d'autors, això no s'havia fet mai. I això és el gran mèrit d'Ernest Lluch. Però això és una part només de la seva investigació. Llavors, què és el que fa? I el que fa fonamentalment és veure que hi ha tres etapes a dintre del pensament econòmic del període estudiat, que és 1760-1840, període en el que dominen els mercantilistes. Llavors, els mercantilistes què volen? Els mercantilistes el que volen és augmentar la població, el que volen és protegir les indústries manufactureres i el comerç, i per tant el que fan és prohibir l'entrada de mercaderies que es fabriquen en el país, o sigui, prohibicionisme total, i a més, defensar els gremis, perquè els gremis eren una garantia de que les coses es feien com calia, com s'exigia dintre la professió. El que passa és que els gremis tenien vicis que els venien de l'edat mitjana, és a dir, tenien vicis feudals. El mercantilisme també es caracteritza perquè defensa el principi de la balança de comerç, molt fàcil de definir, que les exportacions han de ser superiors a les importacions. I després enfortir l'Estat. Enfortir l'Estat, clar, quin Estat? L'Estat que hi havia doncs, en l'època del mercantilisme, que normalment és el segle XVI, però arriba fins al segle XVII, XVIII i primers del XIX, el mercantilisme, com demostra Ernest Lluch. I després hi ha tota la qüestió de l'acumulació de metalls preciosos, en què aquí hi ha mercantilistes que comencen a veure que això és una trampa, que l'acumulació de metalls preciosos no resol res. Llavors, quines etapes descobreix Ernest Lluch a dintre del pensament econòmic català? Primera etapa, 1760-1789-92. És una etapa d'un mercantilisme que s'adona de la importància de les indústries manufactureres, és el mercantilisme de Romà i Rossell, de Caresmà, d'Antoni de Campmany, l'autor de les memòries històriques. Aquest mercantilisme és interessant perquè s'enfronta a les societats econòmiques d'amics del país del Campomanes, perquè considera que el Campomanes, les indústries seves, són agràries i aquí no interessen. I aquí es neguen a fundar una societat econòmica que això no se sabia, i ho demostra en Lluch, d'amics del país, i en canvi prefereixen fundar acadèmies de les arts i les ciències, perquè són coses en què s'explica química, s'explica física, s'explica tècniques agrícoles, però què és això de crear indústries agràries? No? Això no interessa. Segona etapa, de 1689-92 a 1814-1816. Aquí la indústria passa a jugar un paper més
central, hi ha una mentalitat més industrial, es segueix defensant el prohibicionisme, és el període en què hi ha els economistes, el Joan de Valle, en Gassó i el Ramon Llàtzer de Dou. El Ramon Llàtzer de Dou és prohibicionisme, però és prohibicionista, però ja comença a dir, bé, aquí s'han de posar aranzels, hi ha alguns productes, doncs s'ha de mirar doncs, de no ser tan estricte, doncs depèn, hi ha algunes coses en què potser haurien de posar aranzels. Llavors, el Ramon Llàtzer de Dou és molt interessant, perquè una de les coses que ja explica és la qüestió de la discriminació fiscal que pateix Catalunya. I això ho fa perquè en un text que malauradament no està publicat aquí, sinó que està en el volum tercer dels annexos de la tesi d'Ernest Lluch, demostra que Catalunya és castigada amb el cadastre i paga molt més que Castella a partir de 1716. Tot i que a final del segle XVIII, això ho publica el 1810, el Ramon Llàtzer de Dou, si en concret, això ho cita en el volum Ernest Lluch, en concret això és un text que està en el volum tercer de l'annex a la seva tesi doctoral de 1970, que es diu Memòria sobre la teoria i pràctica con que en tiempo de paz pueden equitativamente arreglarse todas las contribuciones de España. 1811, amb un apèndix publicat el 1820. Llavors, Ramon Llàtzer de Dou, president de les Corts de Cádiz, home conservador, home que ha introduït l'Adam Smith, però dient que s'han de defensar els gremis, Adam Smith es carregava els gremis, Adam Smith era lliurecanvista, ell proteccionista, però introdueix les teories d'Adam Smith, doncs aquest home conservador es baralla amb Alcalá Galiano, perquè, que era el ministre, perquè resulta que Alcalá Galiano li diu que no hi havia cap... Bueno, de què es queixa? Llavors, l'altre diu, home, perquè Catalunya paga molt més que Castella. I llavors Alcalá Galiano li diu, bueno, però a Catalunya se la trató com a província conquistada. Vull dir, què és això? Llavors, vull dir que això ve de lluny. Llavors, el Dou escriu en aquesta memòria, que clar, és una memòria no publicada, un manuscrit, diu, Catalunya tuvo la desgracia, escrivia Ramon Llàtzer de Dou, el conservador Ramon Llàtzer de Dou, de que por uno de los defectos que suelen resultar de las guerras civiles, como lo fue la que se llama de sucesión, se la trató con dureza y crueldad. De una tercera parte hermosísima de la ciudad de Barcelona se derribó tan necia como inútilmente para establecer allí una ciudad que ha causado ahora en gran parte la ruina de la misma casa reinante, que la mandó edificar. Se cargó a la provincia con un título de catastro y equivalente de las rentas provinciales de Castilla, 1.200.000 pesos. És a dir, es feia pagar a Catalunya, que tenia molta menys extensió i molta menys població, el mateix que Castella. Per tant, hi havia una discriminació fiscal evident, tot i que cap a finals del segle XVIII se li va rebaixar a 900.000 pesos. És a dir, la discriminació no era tan important. Per tant, aquest també és un tema que surt aquí. Llavors, la tercera etapa és l'etapa que és a partir de 1816 fins que s'acaba, fins que s'acaba la tesi, el 1840, i és l'etapa en què ja apareixen els liberals, és a dir, el Guillem Oliver i Salvà, l'Eudald Jaume Andreu, que són proteccionistes, que fan la crítica de Smith i d'Estein i de Joan Baptista Say, s'han de barallar amb el Joan Baptista Say, que és un autor que va tenir un èxit impressionant al llarg de tot el segle XIX a Espanya, sobretot cap als anys 40, 50, 60, i aleshores Ernest Lluch defineix aquesta etapa com un prohibicionisme industrial dintre d'un sistema de llibertat. Llegint el Jaume Andreu, el que realment és bastant impressionant
és que és un home realment molt liberal. És un home que sí, doncs, diu que s'ha de donar la llibertat de l'activitat econòmica, però que Diana, però que l'Estat s'ha de preocupar per fer obres públiques, l'Estat s'ha de publicar per fer les carreteres, no? Per fer, arreglar els camins, per fer la navegació fluvial, s'ha de preocupar perquè els treballadors se'ls ha d'instruir. És a dir, diu és que per l'economia li interessa molt que realment diguem-ne, la classe treballadora, els empleats, doncs, realment doncs, tinguin un coneixement de la seva professió, que sàpiguen realment treballar. A part d'això, l'Ernest Lluch va fer moltíssims estudis sobre pensament econòmic a Espanya, diguem-ne. I entre els estudis més importants hi ha el de Luis Ortiz. El Luis Ortiz, que és realment un treball super, super erudit. L'Ortiz publica un memorial que Ernest Lluch, bueno, que a més és un llibre que no, perdó, no s'ha publicat, sinó que ja existeixen còpies, que aquesta és l'altra, i llavors quan es publica sobre una còpia, però no s'ha trobat l'original, llavors el Lluch buscant l'original, que és el libro como quitar de España toda ociosidad e introducir el trabajo. I això el Luis Ortiz ho fa perquè resulta que Felip II ha fet suspensió de pagaments. És a dir, el problema està en que, com s'ha estat estudiat i com ens explicava el Jordi Nadal a classe, al segle XVI hi ha una gran inflació de preus. Per què? Perquè resulta que s'importen coses, a Espanya s'importen coses, que resulta que les matèries primeres els hi ha proporcionat a Espanya a l'estranger. Llavors diu, home, és que exportem oli i després els hi comprem el sabó. Per tant, hem de pagar les importacions, hi ha tots els capitals, l'or i la plata, que arriba dels conqueridors d'Amèrica, hi ha els impostos reials, això fa que els preus fugin i això crea la gran regressió de 1550 a 1562. Llavors, Felip II va entrar en suspensió de pagaments tres vegades, el 1557, el 1575 i el 1596. Llavors, ell, l'Ortiz, això ho explica l'Ernest Lluch, proposa, fa una sèrie de propostes per aconseguir de sortir d'aquesta situació d'impàs. Per exemple, derogar les lleis que menys tinguin els oficis mecànics, limitar el luxe dels rics, canviar el sistema fiscal, perquè diu que tota la càrrega fiscal ho paguen els llauradors, que són els més pobres, establir un període de 4 anys prorrogable perquè es puguin aprendre els oficis i bueno, fa una sèrie de propostes. El segon estudi que fa el Lluch, el López de Peñalbé. El López de Peñalbé això ho va fer a l'Institut d'Estudis Avançats de Princeton, quan va anar amb el Hirschman, i va fer un estudi allò molt... Perquè el López de Peñalbé era un home que havia estudiat matemàtiques a París i havia tingut de professors a La Granja, el famós dels multiplicadors de La Granja, de teoria 2, no? Després a Laplace, a Lavoisier, i per tant era un home matemàtic. Llavors, a partir de les matemàtiques, és el primer, diguem-ne, estadístic, no?, que publica el 1812 unes reflexions sobre la variació del precio del trigo, que els que hagin llegit el Fabià Estapé veuran que en els seus ensaios hi ha un article en què ja parla de López de Peñalbé, però el Lluch hi vol entrar més a fons, llavors veu com el López de Peñalbé estableix una relació entre els preus elevats del blat i la mortalitat en els hospitals, tot això amb el llibre. Després, les interrelacions que hi ha entre els preus i els costos de transport. Després, descobreix que quan hi ha estabilitat de la tècnica en la producció, hi ha el preu de l'ordi i el preu del blat és constant. I després, mira les relacions que hi ha entre els salaris, els preus dels braços, del blat i els pressupostos dels treballadors. Després també estudia, junt amb el Lluís Argemí, l'agrarisme i la fisiocràcia, on descobreix que hi ha
més aviat agrarisme que fisiocràcia, que de fisiocràcia i n'hi ha poca, i que quan s'estudia el tauló de Quesnay, els escrits de Quesnay, del tauló no se'n fa gaire cas, és a dir, de les relacions que fa entre els diferents grups socials, no? dels agricultors, els propietaris, tal, que això no surt. I que, per tant, aquí el que hi ha, bàsicament, és agrarisme. Després estudia la influència del cameralisme, és a dir, Bongiusti, Jacob, que bàsicament són els cameralistes alemanys que són mercantilistes però que donen molta importància a la part de la hisenda. Vull dir, és el mateix que he dit sobre el mercantilisme però donant importància a la part de la hisenda. Després, un altre estudi exhaustiu sobre la influència dels autors alemanys a Espanya i a Catalunya. I comença també amb el Jacob, Bongiusti, una sèrie d'autors mercantilistes, fins a acabar inclús amb l'Escola Històrica Alemanya i el precedent que és Friedrich List. I després també un altre estudi sobre la influència de l'escola clàssica a Espanya, amb especial atenció sobre el que se'n diu l'escola economista, que són els llibrecanvistes espanyols, amb alguns catalans, com el Lluís Maria Pastor, el Figuerola, etc. Bé, això és un riu d'erudició i no els vull avorrir. Aleshores, per acabar, el que voldria dir és que el Lluc té moltíssims deixebles, deixa molts deixebles a València, el Vicent Llombard, el Salvador Manal, el Segundo Bru. Aquí a Barcelona també té molts deixebles, jo, la Minigas, el Miguel Casals, el França Roca, etc. Alguns no els dirigeix la tesi, però els influeix. No sé, per exemple, l'Anton Costes no li dirigeix la tesi, em sembla que és l'Estapé, el Joan Trullent em sembla que és l'Estapé, però està molt en contacte, vull dir, els està a sobre, diu, tu estudia els pactes de la Moncloa, tu has d'estudiar el Figuerola, tu, etc. O a mi m'ha dit, tu has de... d'estudiar això, el proteccionisme. Sempre estava realment a sobre d'això. També voldria destacar que realment és important la introducció de Rafa que fa a nivell espanyol. Vull dir, és que l'Abel Caballero, que va ser ministre de Transports amb el govern de Felipe González, era deixeble de l'Ernest Lluc. I va anar, després el Manuel Ejado també. L'Abel Caballero va fer la tesi doctoral a Cambridge amb el Pacinetti, deixeble de la Rafa, vull dir que era molt, molt, molt important. I ara, com que són les 8, per acabar, volia fer una cosa que és trencar una mica amb el ritme de la conferència i per demostrar simplement que l'Ernest Lluc era una persona generosa, que sabia de fer coses pel país, que va veure que el país era... vull dir, hi havia moltes coses per fer, que s'havia de bellugar, tal. Llegiré un poema inèdit que va escriure quan tenia 26 anys i que hem trobat per casualitat. Resulta que llançaven papers del despatx del doctor Estapé, perquè ja era, havia marxat de mèrit i tal, i per tant, doncs, ell va agafar el que va voler del seu despatx i després va dir, tot això llenceu. Llavors, un professor del departament va veure algunes coses, algun treball de curs, el va interessar, es va quedar i va veure una carpeta allà, tamany quartilla, se la van portar, que posava punts de política econòmica, primera part. Era una carpeta, tamany quartilla i tal, i va obrir i va dir, ostres, però si això és lletra de Lluc. Llavors m'ho va ensenyar, que era el França Roca, i llavors va dir, home, sí. I aquí vam trobar un poema. Llavors, aquest poema... Jo, ja la primera versió, jo deixo la segona versió, literàriament potser no té, no sé si té qualitat literària, això ens ho dirà en Francesc Vallverdú, que hi entén més, però sí que en canvi es veu que és un jove que té 26 anys, que veu que ha de treballar, que veu que té uns lligalls allà, que veu que el camí no és fàcil i que veu que ha de fer coses per ell i pels altres, és a dir, pels altres, és a dir, pel país. El poema, el títol és Sota un cel ben clar, amb un sol ben fort. I diu que va estar escrit entre Barcelona i Platja d'Aro l'octubre de 1963. Per tant, tenia 26 anys, perquè ell feia els anys pel gener. I diu així,
amb el dubte de que si hagués sigut, hagués estat, i si fos, seria en la llisa i plana llenca, penso, mentre mans nues s'entrecreuen en jocs d'amor i de foc. I a dintre meu, l'esperança de l'esperat, que no és segurament el que viu a mi ara, aquí, sota un cel ben clar, amb un sol ben fort. Aire penjat, mans movents, paraules no plenes, mentre els papers relligats geuen al costat, mostrant el camí a seguir, a poc, per mi, per a mi i els altres, mentre que nido una falsejada o certa esperança dintre meu pel viarany marí a seguir, a poc, per mi, per a mi i els altres, un lent viarany sota un cel ben clar amb un sol ben fort. Aquest és el poema i ja està. Per, amb permís, senyor president de l'IEC, vull, crec que agrair molt l'esforç que has fet, perquè ens has presentat realment a l'Ernest Lluch, que nosaltres, els estudiants i els companys que el coneixíem, doncs l'havíem trobat. És a dir, però el que no sabia és la seva triple faceta, amb les tres etapes que has dit, doncs, d'estudiós de temes de territori, incloent Catalunya, la qüestió de promoure la recerca científica a través de la divulgació i, en tercer lloc, els seus grans estudis sobre història del pensament econòmic de Catalunya. I, finalment, aquesta nota personal que en l'Ernest Lluch tenia. Bé, no vull parlar més de l'Ernest Lluch jo, que també tindria algunes coses a dir, però prefereixo que encara ens queden uns minuts, una mitja horeta, màxim. Doncs volia demanar en Salvador Giné, que també va tenir vivències i experiència professional amb l'Ernest Lluch, i després en Josep Maria Carreras també, si ens vol explicar abans de que vostès inicien un torn obert de paraules. Gràcies. Gràcies, Eduard. Jo això diré, no ho tenia preparat ni sabria que em demanarien que parlés de l'Ernest. Em penso que he estat pensant que el que puc fer en comptes de fer una visió global de l'Ernest, cosa que he fet perquè m'ho han demanat, per exemple, quan la Facultat d'Econòmiques em van demanar que fes, com qui diu, l'obituari de l'Ernest a la facultat, que està imprès i publicat, i coses semblants, no? O sigui, jo el que penso fer ara, brevíssimament, és, si de cas, uns comentaris postil·les al que ha dit en Francesc. Ell ha estat parlant d'una manera poc ordenada, diré, coses que ha anat dient ell, que es podien completar, com notes de veu de pàgina, com que diu, una mica per completar coses que ell ha dit. Deixeu-me dir primer que l'Ernest el vaig conèixer exactament l'any 64, que vaig venir de Chicago i tot, havia de tornar, i vam xerrar molt, era un parlador incansable, i ens va fer molt amics instantàniament. I poc després, a la Universitat de Prada va venir molts estius, tu també vas venir, Francesc, recordo a Prada l'estiu, a la universitat. Al principi venia a la meva secció, hi havia una secció que es deia Ciències Socials, que era bàsicament sociològica, que tenia molta gent, una gentada, la majoria dels estudiants, però per raons més aviat de que d'antifranquisme, diria jo. Era una secció que s'enduia a la meitat de la universitat. Llavors s'hi va incorporar i després, no sé si al final, els darrers anys, ell va fer un seminari d'economia, però ho feia dintre de la secció, diguem, de Ciències Socials, de Sociologia, i feia unes intervencions sistemàtiques allà. Això es va estrenyar els nostres llaços intel·lectuals i, en fi, es va desenvolupar una conversa que va durar tota la vida. Deixeu-me dir, senzillament, una conversa intel·lectual que va durar tota la vida. Us diré com va començar. Va començar perquè jo estava acabant el meu doctorat a Cambridge
i era amic, i encara molts anys, d'en Pasinetti. Pasinetti era el deixeble del Piero Raffa, que hi havia mort. Clar, Raffa, com molts vosaltres sabeu, era íntim amic d'Antonio Gramsci. No era marxista com Gramsci, però Gramsci, les úniques persones que aconseguien accés directe amb ell per permís de Mussolini a Itàlia quan era a la presó, eren la seva cunyada i el Piero Raffa. Bé, clar, evidentment jo no l'he conegut mai, però el Pasinetti sí, hem sigut molt amics, el King's College, que érem tots dos allà, jo era un fellow de, ell era un fellow de King's College, jo també, i el, es va interessar molt per això, i va planejar un viatge per parlar amb el Pasinetti, però no, jo no recordo que el pogués fer finalment. Entre altres coses, perquè li tenia... l'Ernest parlava italià molt bé, francès, tots els idiomes que vulgueu, però l'anglès no el sabia, i d'això és rellevant per el que us diré de seguida. El sabia poc. Fins i tot per estudiar els austracistes tenia un interès per l'alemany, tot això, no? Però tenia un petit problema amb l'anglès. Jo li vaig dir, home, vine, passem allà, jo estava acabant, llavors vaig trobar una feina com a professor a Anglaterra i el vaig convidar a casa, però no va venir, finalment no va venir, tenia en aquells temps moltes coses entre mans, com sempre havia tingut. Finalment va haver una segona època en què l'Ernest m'ho va explicar amb gran misteri. Tinc una herència, i ell, l'Enric i ell, jo era, coneixia l'Enric de molts anys i vaig col·laborar amb ell a les seves geografies, la geografia de la Península Ibèrica, altres llibres que va fer, o enciclopèdies que va fer. Ell i l'Enric, la germana, van rebre una herència que em penso que tot plegat eren 3 milions de pessetes, es pot dir una cosa que fins i tot per aquella època, que era bastant, però no era gaire diners. Amb ell el milió i mig que li va tocar, es va comprar un pis al carrer a Madrid, perquè ell anava i venia, va ser rector de la Universitat Méndez y Pelayo i després ministre, al carrer Modesto Lafuente 58 segona. I jo vaig col·laborar, jo tenia un petit lloguer amb ell, perquè jo llavors dirigia un institut del CSIC a Madrid, i ell i jo ens havíem d'anar i venir, escolta, ens instal·larem aquí. I vam... I allà llavors havia rebut una amenaça dels terroristes d'ETA, i va fer una cosa, que és quan vam arribar allà, amb una gilet, va esborrar, havia posava... Lluc, essa gilet, diu, saps què? Esborrem, és l'única mesura que li he pres... L'he vist prendre, contradir, al més que no sàpiga ningú que vivim aquí, no? I, bueno, el cas és que ens veiem 3 o 4 dies, a les 3 o 4 nits, cada setmana, arribar molt tard, i jo us puc dir, permeteu que faci anècdotes perquè se les mereix a la seva memòria, però es llevava duríssima. Llavors, com que veia que estava dormint a les 7, 7 i 5, posava música peronista argentina, peronista argentina, tota pastilla, allò, que grande sos, Perón, Juan Perón, que grande sos, el gran caudillo, deia, per favor, deixem de... No, aixeca't, que estàs dormint, però escolta, per favor. Bueno, total, entrava amb calçotets a la meva habitació, amb un cafè negre, me'l posava allà, però si esteve al llit, era una cosa bastant... No tolerava que jo clapés i ell no, fi, coses d'aquestes que us puc dir i altres que no venen al cas, però que també les puc dir, perquè no són res inconfessable. Però... Va ser allà que van començar, amb converses que teníem, allà interessava bastant la sociologia, vaig trobar que en aquella època, jo em vaig acostumar bastant a sentir economistes, no vosaltres, algun economista, fent bromes sobre la sociologia. Ell no en feia mai, li interessava molt. I van començar a treballar, parlàvem molt de les nacions petites, i de la, evidentment perquè érem catalans, i quin futur tindria i tot això. I llavors jo li vaig esmentar el llibre del Hrog, Hrog és impronunciable, H-R-O-C, tu has esmentat el Hrog. Home, aquest llibre és molt interessant, demanem-lo. El vam demanar i vam anar a 62, nosaltres érem, va fer una mena de consell, 62, tu, Francesc, que ets testimoni, un conseller únic per les ciències socials, per la col·lecció aquella història, Ciències de Ciutat, que érem en Jordi Soletura, l'Ernest Lluc i jo. I després en Castellet, que ens convocava. I llavors nosaltres vam recomanar molts llibres dintre d'aquella col·lecció. Vam recomanar el Hrog, i llavors no s'hi va ser en Castellet, que ens va dir, bueno, traduïu-lo vosaltres mateixos. Llavors ens vam posar a traduir-lo, estic saltant a la història perquè el van matar llavors. Jo el tinc a casa. Ens el van enviar, el llibre del Hrog és El nacionalisme de les petites nacions, és una teoria molt important, molt interessant, sobre, evidentment, era txec, sobre...
sobre Bohèmia, Txecoslovàquia, si voleu, però sense Eslovàquia, Txèquia, sobre Bèlgica, Holanda, i sobre l'economia, la política i la societat d'aquestes nacions. I com funciona i són viables o no. És un petit clàssic. El tinc a casa, com tinc tota la correspondència d'ell i la de l'Enric, que no es poden distingir perquè la lletra és barreja, són idèntiques, les dels germans, us haig de dir una cosa, parèntesi, que cada dia arribava una carta de l'Enric, i llavors ell cada dia li enviava una nota, jo, i llavors ell se les llegia i tot això, i era el seu conseller àulic, tot el que deia l'Enric estava bé, i era un savi, tenia una dependència intel·lectual total del seu germà Enric, el qual l'honorava molt. Doncs el Hroch el van començar, però va passar el que va passar, i s'ha quedat allà. Algunes coses que has dit, he dit aclariment del Pacinetti, aquest nou viatge que va fer. Ah, una cosa que us pot interessar, de l'Albert Hiesman. A veure, la cosa de l'anglès és tan interessant que el Hiesman el va convidar a Princeton. És veritat que va anar a Princeton. Jo hi era, el vaig portar a l'aeroport de Barajas. Però hi va anar 3 mesos, perquè estava nerviós i no volia perdre... estem parlant de Madrid, altres coses que passaven aquí, i entre elles el rectorat de la Méndez Pelayo, la possibilitat de ser ministre. Llavors va anar molt breument. Però clar, el Hiesman li va demanar en castellà, però el Hiesman tenia 80 anys, havia lluitat a la Guerra Civil Espanyola, i li va dir, Ernesto, tienes que traer un paper en anglès. Llavors em va donar un paper, que jo he traduït, que era sobre els mercantilistes i els fisiòcrates austríacs. I tot això, bueno, ja li vaig posar en anglès, no sé on està, perquè anava picant, i ell anava a fer una truita i no sé què, mentre tu pica, pica, jo allà amb una pluma 22 com un boig al pis nostre, no? Quan jo venia rebentat del CSIC al vespre, no, no, això va, que són 28 pàgines, plim, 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 bueno, total. El llibre, la meva gran traducció del paper d'això, i se'n va anar a Amèrica. Clar, el Hiesman parlava castellà, ell tenia un problema, i ell es va donar llavors, i era llestíssim, i a més una intel·ligència absolutament privilegiada, que l'anglès l'havia d'aprendre. Va donar, és que no, és que fes el ridícul, perquè va anar a Princeton, això es pot dir, l'honora, no passa res, i va estar una mica amb un parell d'exiliats, i al tornar m'ho deia, clar, és que els latinoamericans i els professors hispànics me'n parlaven, jo volia conèixer el món americà. I el que em va passar és que no vaig entrar pel problema que tenia, ho tenia un anglès, el parlo com Tarzan, deia, i això ho hem d'arreglar. Diu, bueno, posa-t'hi i estudia-ho. Dues coses que vull dir-vos. L'aclariment sense importància. El Silos Lavini, el vaig traduir jo i li vaig fer el pròleg, només agafar el 62, aconsellat per l'Ernest. Escolta, hi ha un tal Silos Lavini. Bueno, la meva introducció, jo ha aparegut en italià, l'edició italiana del Silos Lavini, la nova, de fa 2 anys, de commemoració dels 25 anys del Silos Lavini, tinc un pròleg meu. L'edició italiana té el meu pròleg i està dedicat a l'Ernest Lluch. Un altre aclariment és, home, sí, la publicació de Capitalisme, Socialisme, Democràcia, ell la incitava, però tampoc la traduïa, que és un llibre que Schumpeter va escriure amb... Vas fer traduir tu? Ah, molt bé. Este, com saps, molt bé, fantàstica, iniciada per ell, traduïda, que el Schumpeter va fer en anglès. Ja no la va fer en alemany. Directament a Harvard, quan va arribar en plena 41, no? Tu ets l'expert d'això. No, no, pel primer any de la Guerra Mundial. I què us volia dir? No, que ell tenia aquesta ansietat i aquests llibres, però estava depenent molt de les traduccions. Però el que és claríssim és que la seva capacitat, com tu has dit, d'estimular, d'introduir el pensament econòmic important i d'estimular el pensament aquí va ser extraordinària. La traducció del Schumpeter, per això, és del Manuel Sacristán, que ha tornat a sortir ara, 62, l'ha publicat de nou. És el llibre, com diu en Jordi Nadal, el llibre
d'història més important del món, no sé què diu, com ho diu a Nadal, diu, bueno, en fi, ah, no, i l'obra més important de Schumpeter, realment és un llibre extraordinari, és una sinfonia inacabada, és un llibre que acaba, veig que fa 4 dies ho vaig veure, que el 62 l'està publicant de nou. No, Ariel, perdó. Sí, adiós, Ariel, però estan, bueno, totes estan sota l'aixopluc del planeta, no? No, no, Ariel la publica ara, la republica ara, amb la traducció, amb el pròleg del Fabià Estapé. O sigui, que quan diuen que el Fabià era àgraf, diu, home, sí, però vaig pròleg, el pròleg del Schumpeter és meu. Molt bé, jo crec que va ser un temps enormement estimulant en què uns quants economistes, alguns sociòlegs, algun politòleg, van col·laborar plegats, i com tu saps molt bé, Francesc, jo també vaig col·laborar amb el llibre L'Ictíneo, i en Lluc, i tu mateix, i jo, vam fer un llibre sobre les ciències socials de Catalunya. Estem molt més dividits avui, no enfrontats, però estem una mica, anem aquells anys, que no miro amb nostàlgia, perquè no és del franquisme, de tota manera, la gent que ens hi vam dedicar a les ciències socials va fer molta pinya, i algun dia es podrà que un petit doctorat sobre aquell període no estaria malament, no? Perquè hi ha material. Una de les coses va ser l'Ictíneo, el diccionari aquell de ciències socials, on hi van col·laborar tots algun psicòleg social, alguns geògrafs, l'Enric, Lluc, economistes, sociòlegs, els pocs que hi havia, algun antropòleg que llavors començava. I en Lluc, amb tot això, l'Ernest va diguem, estimular-ho. Per cert, quan heu dit que, i això ja és al final, una correcció, perquè li vaig fer a l'Ernest i el del Boifan a tu, tu has parlat d'externalitats negatives, que diem els economistes. Jo recordo una conversa amb l'Ernest, li vaig dir, escolta, els sociòlegs tenim una expressió molt més humil i és exactament la mateixa, efectes perversos. És molt senzillet. Això és, i amb vosaltres heu de dir externalitats negatives, si us omple la boca. Teníem baralles d'aquestes, molt divertides, i ens en preníem el pèl l'un a l'altre, i per això el trobarem a faltar tota la vida. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Salvador, president de l'Institut d'Estudis Catalans. Josep Maria, crec que et demanaria com a vicepresident de la Fundació Ernest Lluch i també com a amic que vas ser i col·laborador amb l'Ernest, que ens fessis una mica una exposició seguint el que ens ha dit en Francesc Cartal. Intentaré evitar el que donen els anys i sobretot els anys de conèixer l'Ernest. No aniré per les... No es preocupin. Jo vaig estar a Princeton, i confirmo el que diu el Salvador, tenia la seva tertúlia. Tu vas ser testimoni d'això. Sí. Tenia la seva tertúlia i evidentment eren els que parlaven castellà, que consti que allò de Princeton era bastant espectacular, perquè Princeton eren unes beques que havien donat uns jueus, un matrimoni jueu carregats de duros, que havia fet molts diners en medicina, i van anar a la universitat i van dir que volien fer una facultat de Medicina, i els de la facultat de Princeton els van dir, escolti, facultat de Medicina no necessitem, vostè faci això de Ciències Socials, i era un lloc que et convidaven 3 mesos i no calia que fessis res, és a dir, convidaven, i si tu escrivies un paper l'escrivies, i si no escrivies un paper no l'escrivies. Hi havia teòlegs, matemàtics, historiadors, més o menys economistes, i és que els matemàtics d'alt nivell, que no van amb calculadores ni amb ordinadors, veies uns tios amb un paper blanc allà sentats i un llapis pensant així. Semblava més aviat que estessis al Pere Mata que no pas a Princeton. Però bé, els teòlegs tenien molta juerga, eren uns tios que es muntaven uns festivals i com que a l'hora del cafè podies parlar amb tots. I és que llavors els economistes hi havia això. Jo vaig prendre cafè amb el Hirschman, que era com si... Però després hi ha un americà que estava fent un estudi sobre una secta que a la conquista de Granada, uns mossàrabs que no sé què, i uns tios fent estudiants que és curiosíssim. No, doncs res, només dic que vaig ser testimoni d'això. A veure, jo soc un deixeble fallit del Lluc, que suposo que li havia sapigut greu, però mira, això passa. Jo més aviat anava per la via de l'economia territorial. Em portava apuntat això perquè em pensava que no ho explicaries, però ho has explicat.
però jo tinc la teoria de que sí que feia per guanyar-se la vida i que el que li interessava era l'altre, eh? No és que canviés, no, no, en el mateix moment en què s'estava guanyant la vida a l'àrea metropolitana, que pagava molt bé, és veritat, jo també hi era, ell estava fent la, mirant papers a l'Acadèmia de Ciències per la tesi, i el que, clar, que això era un cost, això no era un benefici. En canvi, l'altre era amb el que s'alimentava. Jo era dels del llapis de l'urbanisme, vaig seguir per aquí, després me'n vaig anar. De totes maneres, es van parlar tant que em va dirigir la tesi, em va fer la tesi, però vull dir que jo, ja m'explicaran per què sabia la tesi, jo era un funcionari de la Generalitat, no necessitava per res la tesi, però bueno, el Lluc era tossudet. Jo també, però ell més. I, bueno, no, a veure, jo només volia donar les gràcies a l'Institut, perquè en aquesta pinya que has parlat de ciències socials, en aquell moment l'Institut no hi era. I encara que el Lluc surt com a soci refundador de la Societat d'Economia, això va ser molt tard. Però abans els economistes no estaven en aquesta casa. Ni el Sardà, ni l'Estapé, ni... No, o sigui, aquí hi havia un divorci. I aquí hi havia un divorci. De la sociologia no vull parlar perquè és un altre tema. Jo, nosaltres vam patir uns sociòlegs, home, entre cometes, a la Facultat d'Econòmiques, que ens donava per fer molta broma sobre la sociologia, que no té res a veure amb això. I per tant, bueno, em reservo l'opinió sobre la sociologia que teníem en aquell moment. Sobre aquell, però no sobre la disciplina. No, no, sobre la disciplina, perquè esclar, era un error, ja ho sé, però vull dir, tu saps millor que jo, havia que dir, això de la sociologia no existeix, ni coses d'aquestes. Bueno, no és una ciència, aquelles coses. Bueno, total, res, però és igual, això deixem-ho. Però, en tot cas, el que sí vull dir és que aquest divorci que existia en aquell moment ja fa anys que, gràcies precisament al president Giné i també als de la Societat d'Economia, està absolutament salvat i amb escreix. Fa 6 anys vam fer aquell homenatge aquí en el Lluc amb el president Maragall i amb l'Estapé i això ja. Per tant, aquesta sí que és una cosa que per desgràcia, doncs en aquell moment no va servir per aglutinar els economistes, però que estaven aglutinats amb coses diverses, amb altres inclús societats filials d'aquí, com la d'ordenació del territori, hi havia més economistes que la Societat d'Economia i Estudi, que es deia Economia i Estudis Jurídics i no sé què més. Per tant, bueno, això no... Però en aquests moments el que jo haig de dir en nom de la Fundació és agrair a l'Institut. Aquest ja és el tercer acte que jo assisteixo en homenatge a Lluc, vam fer aquell de fa 6 anys, després vam fer la presentació de la tesi que va venir el Fontana, el d'avui que també ha estat excel·lent perquè ja sé l'Artal els coneixements que té i per tant, vaja, l'únic que hi haig de dir, i em sap greu dir-ho jo perquè hauria tingut que dir el president que ens va deixar, el Lluís Maria Puig, és moltes gràcies i moltes gràcies a vostès per haver vingut en aquest acte i res més. Bé, crec que hem tingut una bona lliçó sobre l'Ernest Lluc i els seus estudis sobre economia, que és el que volíem sentir, no sols parlar de la seva persona i fer-li un homenatge, sinó sobretot reconèixer que com a investigador i promotor de recerca en el camp de l'economia va ser una persona doncs, molt destacada i que ens va deixar una bona petjada. Moltes gràcies a tots i, com els he dit, els espero el dia 4 d'abril, si tenen interès, per sentir l'exposició que ens farà en Salvador Alemany sobre mirant més enllà de la crisi. Gràcies i bona nit. Molt bé.